L'herència immaterial, que és el títol d'aquesta exposició, s'emmarca dins d'un projecte més ample que es desenvoluparà en els propers anys dedicat a historitzar el final del segle XX, que és el que, des de la nostra perspectiva, explica els orígens del present en el qual estem immersos avui en processos de grans transformacions de la nostra societat, jo diria tant a nivell local com a nivell global. En aquest sentit, els anys 70, 80 o 90 són els que formen part d'aquesta exposició i formen part també d'aquest contínuum que és la nostra història, i em sembla que l'hem de conèixer i ens hi hem de reconèixer. El títol de l'exposició, ja ho sabeu, és l'herència immaterial. Una mica m'han llevat d'aquella microhistòria italiana, em sembla, del professor Cipolla, que vol avantposar l'estudi dels processos inadvertits o locals a l'anàlisi de les grans efemèrides cronològiques. I em sembla també que en aquest sentit és prou pertinent, no només per aquesta exposició, sinó per integrar-la en tots els actes de la commemoració. Les circumstàncies polítiques de la Catalunya del període 1950-2000 van fer difícilment desxifrable, crec que encara hi estem, el que culturalment anava succeint a nivell internacional i el que anava succeint a casa nostra. I crec que per una sèrie de raons no hem desxifrat bé què és el que en aquest temps ha succeït. L'aproximació d'aquesta exposició em sembla que ens permetrà tenir alguns elements justament de descobriment, de comprensió del que en aquest període ha succeït.